Bé, bona tarda a tothom. A les, anava a dir, a les 5 en punto de la tarda, bueno, a les 5 i 5 en punto de la tarda, anem a començar aquest acte, que ja sabeu que és un acte que és d'alguna manera l'inici formal de la promoció d'estudiants aquest any del nostre màster, no? Per tant, tots benvinguts, bienvenidos, fantástico. Per un atzar, aquests dies tenim la possibilitat de veure una exposició de Joan Fontcuberta pràcticament al nostre campus. Suposo que molts ja ho sabeu, no? En el campus del Poblenou, al cantó, hi ha Can Framis, de la Fundació Vilacases, on hi ha ara l'exposició Monstres. I la gràcia també és que aquesta exposició en part s'ha beneficiat d'uns acords entre la Fundació Vilacases i la Universitat Pompeu Fabra. I vosaltres, els estudiants del nostre màster, sou especialment, sou personal especialment idoni per participar d'aquesta col·laboració. Per tant, us animo, aprofitant tot aquest atzar, a que exploreu les possibilitats que hi ha de col·laborar amb iniciatives entre la UPF i la Fundació Vilacases. Bé, en aquest temps d'internet i Wikipedia i tal, no cal que digui gaires coses sobre la trajectòria del nostre convidat d'avui. Potser n'hi ha prou dient que entre els múltiples premis que ha rebut és significatiu que hagi estat el primer fotògraf espanyol a qui se li va otorgar el prestigiós Premi Internacional de Fotografia Hasselblad l'any 2013. No sé si encara et queden corones sueques, Joan, del milió de corones sueques que li van donar. Sí, jo estava mirant aquí a terra si hi havia alguna corona sueca. I potser remarcar que la seva obra... Hola, què tal? La seva obra es troba en col·leccions destacades com el MoMA de Nova York, The Art Institute of Chicago, el Museu Nacional Centro de Arte Reina Sofía de Madrid, el Centre Pompidou de París o el MACBA Barcelona, etc., entre altres. En les darreres dècades, Joan Fontcuberta, a còpia de projectes expositius i d'assaigs acadèmics, ha aconseguit fer-nos canviar la manera de veure les fotografies, o més ben dit, ens ha fet canviar la nostra innocent predisposició a mirar les fotografies com a inapel·lables documents de la realitat. Ens ha obligat a no posar tant l'atenció a la imatge que tenim al davant com en la mirada de qui ha creat la imatge. En aquest sentit, gràcies a Joan Fontcuberta, davant la fotografia tots som avui una mica menys ingenus i una mica més cauts. No us vull robar minuts de Fontcuberta per l'endell o la seva obra. És un honor i un privilegi tenir-lo amb nosaltres avui. Només voldria afegir una petita cosa, perquè aquest matí he llegit uns comentaris de Fontcuberta sobre un altre fotògraf, un amic comú, que alguns aquí coneixereu, en Xema Salvans, que m'ha fet fer una connexió mental amb un cèlebre assaig d'Orwell sobre Dickens. Al final d'aquell text d'Orwell, Orwell resumeix l'essència de Dickens en un parell d'afirmacions que retraten perfectament aquí el mateix Orwell, l'autor de l'assaig. Per això, quan he llegit que Fontcuberta descriu l'obra de Xema Salvans com, cito, un equilibrio entre el pensamiento crítico y el sentido poético del humor, he pensat que en Fontcuberta s'acabava de fer una selfie perfecta. Jo només hi afegiria un adjectiu i diria un equilibrio lúcido entre el pensamiento crítico y el sentido poético del humor. Aquesta és l'essència de Joan Fontcuberta. Joan, benvingut. Gràcies. Deixo aquí.
Gràcies, Miquel. Molt bona tarda. El meu agraïment, doncs, a part del Miquel Berga, amb qui he compartit trinxeres des de fa molts anys, doncs va a tots els responsables d'aquest màster i de la Pompeu Fabra, una universitat amb la que em sento molt lligat perquè durant uns quants anys em vaig ser professor, professor associat, professor, diguem-ne, low cost, però aquí vaig viure moments de confrontació amb estudiants que em van resultar molt estimulants. No voldria ni molt menys esmenar la presentació que ha fet el Miquel, però m'agradaria dir que, a més d'aquesta exposició a la Fundació Vilacases, el divendres, és a dir, demà passat, n'inauguro una altra, una petita participació, un projecte al Palau de la Virreina, al Centre de la Imatge, a la SET, i tothom hi és convidat. Però el que sí que és més important és que en la nova sala d'exposicions de la Universitat Pompeu Fabra, de l'edifici de Roc Boronat, d'audiovisuals, també hi estic preparant una exposició una altra vegada en col·laboració amb estudiants, amb un plantejament també obert, és a dir, que si algú tingués interès en participar-hi, doncs el rebrem amb els braços ben oberts. El que passa que és un projecte que s'ha de resoldre en molt poc temps, per tant, si efectivament algú estigués interessat, ho hauria de manifestar el més aviat possible. Bé, la veritat és que jo no sóc un acadèmic, ho sento, sóc un creador, per tant, que no s'esperi de mi una conferència ortodoxa, convencional, i el que vinc és a disparar algunes idees, a proposar alguns temes que em semblen interessants, que reflecteixen de quina manera la imatge a poc ja no és només una mediació entre nosaltres i el món, sinó que esdevé món, esdevé un espai en el que es produeix noves formes de sociabilitat. No? Quan em van demanar un títol, el primer que vaig donar va ser la condició postfotogràfica. I aquest dematí la meva dona em va dir: de què parlaràs aquesta tarda? I vaig dir: condició postfotogràfica. I va dir: ostres, que pesat. No? I efectivament és un dels temes que em resulten propers i que potser a base de filar prim, doncs, hi vaig traient suc i em dono compte que tal vegada els termes no són massa indicats, però sí que el concepte, el rerefons semàntic que hi ha darrere d'aquesta idea de condició postfotogràfica, sí que és una eina per entendre molts dels fenòmens contemporanis d'aquest presentisme, d'aquest ara i aquí, que ve tan condicionat, tan impactat per les noves formes d'imatges. No? De fet, la condició postfotogràfica és un títol que fa un homenatge fa un homenatge al famós La condició postmoderna de François Lyotard. No? Lyotard va rebre un encàrrec en 1974 del govern del Quebec per fer com un informe sobre l'estat del coneixement, les possibilitats del coneixement en l'era present, i el resultat d'aquest treball va ser un llibre que es deia La condició postfotogràfica, rapport sur la connaissance, que es va publicar 5 anys més tard. Però, de fet, l'escriptura i l'encàrrec eren del 74. Va resultar que en el 2014 una bienal de Montreal, Momenta, que es correspon amb el que seria el mes de la fotografia i de l'imatge a Montreal, em va encarregar la direcció artística. Cada 2 anys aquesta bienal demana un curator, un historiador, un crític, un artista que s'ocupi de conceptualitzar els continguts d'aquesta bienal. Aleshores, pensant que era el 25 aniversari del famós condició postmoderna de Lyotard, vaig voler fer aquesta espècie d'aclucada d'ulls i presentar la condició postfotogràfica. No? Què podríem entendre per postfotografia? Bé, primer hauríem d'entendre uns paràmetres més o menys indicatius, més o menys objectius de com hem de valorar, com hem de conceptualitzar
la fotografia. No? La fotografia és d'aquells temes que poden ser abordats des de tantes perspectives que, si no ens posem d'acord sota quin prisma la volem analitzar, segurament ens perdrem. No? Per mi, la fotografia ve a ser una invenció humana d'abast semblant a l'impremta. És a dir, es pot parlar d'un abans i un després, perquè el seu impacte, més enllà de la seva visceralitat tecnològica, la seva genealogia, diguem-ne, tècnica, doncs representa una revolució en l'àmbit de la comunicació, de la transmissió de coneixement, del compartir idees i, per tant, de fer el món més petit, el món més comunicat i posar en comú tota una sèrie de cultures, de coneixements, en fi, de dades. No? Bé, a mi m'agrada considerar la fotografia tal com va néixer en el segle XIX, com una herència de la revolució industrial, de la sensibilitat burguesa d'aquell moment, de la cultura tecnocientífica, etc. No? Però bàsicament crec que hi ha com tres nivells que són capdals. No? En primer lloc, des d'una perspectiva econòmica i política, la fotografia va contribuir a un control del món mitjançant la seva apropiació simbòlica. És a dir, fotografiar ve a ser una manera d'apropiar-se d'allò fotografiat. I, de fet, més enllà de la metàfora, doncs, hi ha una correlació absolutament demostrable. No? Quan un exèrcit ha d'invair un país en el segle XIX, les metròpolis colonitzadores, el primer que fan és enviar una expedició amb un fotògraf que s'ha d'ocupar de documentar, de retratar aquells territoris que després seran materialment, físicament ocupats per exèrcits. Per tant, la fotografia no és innocent, la fotografia neix amb una mentalitat, podríem dir, d'apropiació i de violència. No? I això és un estigma o és una espècie de gen que la fotografia comportarà sempre. És a dir, encara moltes vegades, i ho demostraré amb imatges, fer una fotografia pot ser un acte d'agressió o un acte de defensa. No? És a dir, doncs, tenim doncs, aquesta perspectiva, l'econòmica i la política, com a apropiació simbòlica del món. No? Bé, des d'un altre segon nivell, des d'una perspectiva social i cultural, la fotografia va actuar com un instrument de veridicció i d'arxiu participant en una mena d'enciclopedització visual del món. No? És a dir, la fotografia venia a resoldre, a colmar una necessitat de curiositat i d'inventari visual de les coses importants del món. I tercer, un altre aspecte que a mi em resulta molt grat perquè normalment es passa per alt, que és des d'una perspectiva espiritual i religiosa. No? És a dir, la fotografia transcendia la idea de finitud i de mort i aspirava a suplantar màgicament la realitat. És a dir, la fotografia ens prometia, era una promesa d'eternitat. El nostre cos desapareixia, però la nostra imatge anava a romandre per sempre. No? O sigui, hi havia aquesta idea de, que la transitorietat de la nostra existència quedava superada per l'eternitat, no? La immortalitat de la nostra imatge. No? Bé, tots aquests valors són els que, d'alguna manera, s'ha ocupat de desbaratar la postfotografia. No? Per explicar-la bé, m'agradarà tenir com a rerefons aquesta instal·lació d'una artista gallega que es diu Ana Ferrer, que va fer en el 2019 i que es titula Cabodano. En gallec, Cabodano vol dir acomiadament, dol, és a dir, el sentiment de pèrdua que s'experimenta per alguna cosa que ja no tenim. No? És ben simbòlica i, per tant, permet una lectura evident. Veiem un sarcòfag al qual no sabem si hi van a parar les fotografies o al revés, que el sarcòfag s'obre i les fotografies surten. No? Per tant, depèn del vostre grau d'optimisme, podem considerar que la fotografia s'està morint o que la fotografia està ressuscitant. Aquest és el dubte que planteja la postfotografia. I repeteixo, tenint aquest rerefons, m'agradarà donar-hi unes acotacions històriques i cronològiques. Situem-nos en 1989. Per mi és un any capdalt per la imatge, per la cultura visual. Per què? Perquè passen tota una sèrie de coses. En primer lloc, es desploma el mur de Berlín. És a dir, la
política de blocs, l'ordre polític internacional basat en la confrontació entre el comunisme i el capitalisme, canvia les regles de joc. Uns mesos abans, un politòleg de la Universitat de Chicago, Francis Fukuyama, publicava, va donar una conferència, El fi de la història, on venia a dir que el fet de que els sistemes totalitaris cada vegada tenien menys força i es veien doncs, avassallats per el capitalisme liberal, això implicava que ja no es podia produir un progrés econòmic i polític i aquest triomf del capitalisme augurava l'emergència d'un homo economicus que a través d'uns sistemes democràtics més o menys imperfectes doncs, garantiria un futur on ja no hi hauria aquest tipus de conflicte, aquest tipus de confrontació. No? El mateix any a la Xina es produeixen les famoses manifestacions a la plaça Tiananmen que resolen, com sabeu, amb sang i una mortaldat tremenda, però que, donada precisament la transmissió d'aquelles imatges brutals a tot el món, fan que representi un punt d'inflexió amb la política xinesa, que a poc va permetent una certa apertura que a la llarga la convertirà en una altra potència capitalista capaç de competir amb Estats Units, com està passant en aquests moments. No? És a dir, estem assistint, de definitiva, a un nou ordre polític internacional, un canvi. Mentre tot això passa, hi ha dos germans, estudiants d'informàtica i aficionats a la fotografia, que es diuen Thomas i John Knoll, que en el garatge de casa seva inventen Photoshop. Photoshop, en aquells moments, encara era un programa a les beceroles. No? Jo recordo que en 1990 vaig estar a l'Art Institute de Chicago com a professor convidat i Photoshop encara no era un programa de referència. Per manipular imatges n'utilitzàvem un altre que es deia Lumina, però Photoshop neix en 1989. No? És a dir, representava una caiguda de meteorit dels que en aquell moment molt pocs se'n van adonar compte. No? Per què? Perquè permetia modificar les imatges d'estatut fotogràfic amb unes sutures invisibles. I per tant, aquella idea de referència testimonial sense cap mena de dubte del document fotogràfic quedava en entredit. Si això passava, els crítics més fatalistes van considerar que era la fi de la fotografia documental i del fotoperiodisme. És a dir, si no podem ja fiar-nos dels testimonis dels reporters que estan mostrant-nos el que passa al món, doncs la seva pràctica doncs, deixa de tenir sentit. És com si fessin una invenció, com si fessin una interpretació especulativa com poden fer els pintors. No? Però alguns crítics que anaven més al fons deien no, és que no només és la fi de la fotografia documental, és que és la fi de la veritat, perquè en aquests moments el creure té que veure amb el veure. No? La fotografia ha actuat fins ara com una fàbrica de fer creure. Allò que està fotografiat és allò que, sense cap mena d'objecció, doncs, ha passat davant de l'objectiu. No? I aleshores, si no podem creure, si ja no hi ha veritat en la que puguem confiar, també, d'alguna forma, arribem al fi de la història, perquè la història, sense una veritat, sense un rigor que permeti la interpretació dels documents, de les proves, etc., ens quedem sense una base sobre la que construir un saber què ha passat. No? És a dir, que per diferents criteris, tant Photoshop com Fukuyama i el que estava passant en aquells moments, tots ens parlen d'un nou ordre polític que es correspondrà amb un nou ordre visual. No? I aquest nou ordre visual és el que augura l'aparició d'aquest fenomen postfotogràfic. M'agradarà explicar-lo amb més detalls. Segurament amb el temps que se m'ha assignat no em donarà de sí, però sí almenys m'agradarà esmentar-ne alguns dels més importants.
Fa poc, en el 2019, vam commemorar els 50 anys de l'arribada a la Lluna. No? I això ha permès repensar tots aquells fenòmens, aquells fets i les imatges que els van acompanyar. No? Tot el programa espaial pot ser considerat una campanya de tipus de propaganda, és a dir, estem en un moment encara històric de confrontació entre els Estats Units i la Unió Soviètica i aquesta confrontació agafa diferents terrenys de joc, diferents camps de batalla, i un d'ells, el de la propaganda, té lloc en els avenços tecnològics de cara als programes espacials. No? És a dir, aquell país capaç d'assolir uns èxits en aquest terreny doncs tindrà un prestigi davant del món, però sobretot davant de tots aquells països emergents que s'estan descolonitzant en aquell moment. No? També pot ser considerat com un camp de recerca militar. Enviar un coet és com enviar un míssil, posar un satèl·lit en òrbita és com controlar comunicacions, programes de defensa espacial, etc. Per tant, bàsicament hem d'entendre que en l'arribada a la Lluna, més enllà de les consideracions científiques i divulgatives amb què es venia tota aquella inversió descomunal, doncs a darrere hi havia unes motivacions menys clares, molt més tèrboles. No? Bé, aquesta fotografia és important, va ser feta el 7 de desembre de 1972, es diu en castellà La canica azul i en anglès The Blue Marble, i va ser la primera vegada en què la Terra, diguem-ne, tota el planeta, es veia sencer, és a dir, perfectament il·luminat en el Sol. És a dir, que el Sol, la càpsula espaial on hi havia el fotògraf i la Terra estaven en una mateixa línia. Per aconseguir aquesta fotografia van haver de desviar a l'Apolo 17 de la seva òrbita per situar-se exactament i poder fer aquesta fotografia. No? És a dir, això indicarà fins a quin punt la qüestió de l'imatge era important amb tot aquest programa. Però si l'ensenyo ara és per una altra cosa, és perquè un fotògraf italià, Luigi Ghirri, malauradament no massa conegut per la importància que el meu judici ha tingut, va morir fa un parell de dècades, no? Va agafar aquesta imatge quan es va fer, no per parlar del programa espaial, sinó per dir que aquesta era la imatge que sintetitzava totes les imatges. Era la macroimatge, era la mare de totes les imatges. I aquesta idea de la mare de totes les imatges es anirà repetint, o almenys en tornaré a parlar més endavant. És a dir, aquesta imatge necessàriament conté totes les imatges possibles. No? I aquesta idea de totes les imatges possibles és un concepte que ens remetrà sobretot a la massificació, a la quantitat, a l'abundància de fotografies que comportarà la postfotografia. No? Però seguim parlant de la fotografia espaial perquè és, repeteixo, un àmbit que em sembla molt interessant. Quan hi va haver aquesta commemoració, el 2019, amb aquest 50 aniversari, van haver-hi números monogràfics dels mitjans de comunicació, simpòsiums, exposicions, llibres, etc. Jo em vaig estar fixant i la fotografia que va ser utilitzada com a icona més habitual va ser la petjada sobre el terra del Mar de la Tranquil·litat. Si algú té la paciència d'anar a mirar al web de la NASA, que estan publicades totes les fotos que es van fer, doncs sabrem que en aquesta primera missió es van realitzar un total de 857 fotos en blanc i negre i 550 en color. Per què de totes les fotografies es va triar aquesta, quan hi havia algunes de potser simbòlicament més potents, com la de la bandera americana o la de l'Aldrin baixant del mòdul Eagle, etc. No? Es va triar aquesta. Doncs, evidentment, pels components simbòlics. Fem una mica de lectura d'aquesta imatge, però abans uns certs antecedents. No? En el programa de l'Apolo 11, durant els preparatius, l'astronauta que havia de baixar primer
i posar el peu sobre la Lluna era l'Aldrin. Ja sabeu que hi havia l'Armstrong, el Collins i l'Aldrin. No? El Collins es va quedar en òrbita amb la nau Columbia i els altres amb el mòdul Eagle van baixar sobre el mar de la tranquil·litat. Doncs Aldrin havia de ser el primer cosmonauta que sortís de la nau i trepitgés la Lluna. Però en els últims compassos dels preparatius, els cervells de la NASA van considerar que seria més adient que fos Armstrong el primer, perquè Aldrin era militar, era coronel de l'exèrcit, de l'aviació, i en canvi Armstrong era civil. Van considerar que fos un civil el primer en trepitjar la Lluna, doncs permetria molt més empatia, tindria una projecció, també un missatge més ben acollit per part de la població. No? Això va provocar un cert desencontre entre tots dos cosmonautes, que evidentment no es va manifestar públicament, no? Però després a les memòries ho han explicat. Aleshores, la fotografia que veiem és la petjada de l'Aldrin. L'Aldrin va estar a 2 hores i mitja sobre la Lluna i va fotografiar les seves pròpies petjades. Segurament el fet d'haver utilitzat aquesta imatge, els de la NASA, va ser com una mica de justícia poètica, no? De compensació pel desaire que havia sofert. Però a mi és una imatge que em resulta molt interessant pel seu doble component de document i monument. No? És a dir, per una banda, és un document, representa la fotografia d'un fet, un peu humà, una bota, s'ha posat sobre la superfície, sobre la pols de la superfície de la Lluna, però és un monument perquè representa també una intervenció en el paisatge que quedarà allà per sempre. Com que a la Lluna no hi ha aire, no hi ha vent, doncs qualsevol intervenció que s'hi faci, qualsevol marca, durarà en principi per sempre. No? Aleshores és interessant, des d'una perspectiva semiòtica, doncs el fet de que és com una espècie de doble imatge. La impronta en si ja representa, en termes de Peirce, un índex, però el fet de fer una fotografia de l'índex ve a ser donar-li una categoria doncs, de símbol, d'icona. No? És a dir, que aquí hi ha tota una sèrie de qüestions a valorar, no? Pels que ens interessa aquest tipus d'anàlisi de l'imatge. Ara bé, m'agradaria especular. Què hagués passat si els rotllos de pel·lícula amb la Hasselblad famosa que disparaven els astronautes nord-americans, si el rotllo aquest hagués velat o no hagués funcionat correctament i no tinguéssim cap imatge de la Lluna, què hagués passat? Que ara no tindríem un document, però en canvi el fet hagués estat existint igualment. No? I si aleshores, com alguns han especulat, tot el programa espacial hagués sigut una gran fabulació? Hi ha gent que pensa que en aquells moments encara la tecnologia no podia assolir amb garanties portar algú a la Lluna i tornar-lo sa i estalvi, no? I que tot havia estat fabricat en uns estudis cinematogràfics en el desert d'Arizona amagats de tothom. És a dir, aquestes teories conspiranoiques. No? Què hagués passat si realment no tinguéssim imatges de l'arribada a la Lluna? I algú hagués dit, molt bé, doncs preguntem-li a l'Armstrong i a l'Aldrin com va ser allò i refem exactament la mateixa imatge. No? Doncs, curiosament, això, és a dir, aquesta és la fotografia que hem fet, no? Això és el que fan dos artistes suïssos que es diuen Cortis i Sonderegger, que refan en el seu estudi tota una sèrie de fotografies històriques, no? Per exemple, els avions estavellant-se a les Torres Bessones de Nova York, la imatge del bolet de fum de la bomba atòmica, etc. No? És a dir, són remakes, no? Recreacions que ens mostren d'alguna manera aquest making of. No? És com si sobre la imatge real que ens ha arribat nosaltres féssim un zoom enrere i veiéssim tot aquest extra camp que habitualment queda amagat, queda dissimulat, queda camuflat per donar-nos només la imatge real. No? Bé, què ens indica això? Ens indica que en el fons la veracitat que rau en una imatge
no està en l'imatge mateixa, sinó que està en el context, està en les metadades. No? Entre aquesta imatge i la que hem vist abans, l'única diferència està amb l'explicació que jo estic proporcionant ara. Però si d'aquesta imatge nosaltres retalléssim, reenquadréssim l'altra, seríem incapaços de discernir quina és l'autèntica i quina és l'altra. És a dir, en quina l'espai i el temps de l'esdeveniment coincideix amb l'espai i el temps de l'imatge o no. Llavors, aquest tipus de qüestions que ens remet a l'ètica i que la postfotografia doncs, té molta cura a l'ètica, a qüestions de veracitat, etc., són problemes que nosaltres projectem des del nostre moment avui. No són problemes que sempre ha interessat a la fotografia o als que han fet imatges. No? I m'agradaria, ja que estic parlant de la Lluna, posar un cas molt pintoresc. No? Del segle XIX, els fotògrafs astrònoms que intentaven fer fotografies de la Lluna tenien tota una sèrie de problemàtiques de tipus tècnic, i és que doncs, les càmeres d'aquell moment no tenien la lluminositat ni les pel·lícules, la sensibilitat de les actuals, amb la qual cosa doncs, s'havien de buscar sistemes per solventar aquest tipus de hàndicaps tècnics que presentava fer fotos de nit d'un planeta, etc. No? Una de les millors fotografies aconseguides al segle XIX les va fer un personatge que es deia James Nasmyth, un escocès que era inventor, va perfeccionar la màquina de vapor i que amb els royalties de les seves invencions va amassar una considerable fortuna que a 40 anys i escaig li va permetre dedicar-se a la seva passió, que era l'astronomia. Ell mateix es va construir el telescopi més potent del moment, de 20 polzades de diàmetre, amb el que fotografia la Lluna. En aquella època, segle mitjans del segle XIX, encara no hi havia constància de que a la Lluna no hi havia atmosfera. I, per tant, hi havia diferents teories que intentaven explicar l'origen dels cràters que es veien amb l'observació per telescopi. Aleshores, Nasmyth, amb un altre astrònom de la Societat Científica Britànica, el James Carpenter, va publicar un llibre en 1874 on intentava defensar la teoria de que aquests cràters eren el resultat d'una activitat volcànica que havia tingut lloc doncs, en temps pretèrits. No? És a dir, hi havia hagut uns volcans que havien quedat extints i que havien creat aquest tipus d'orografia particular. No? Bé, el llibre aquest explica aquestes teories i és il·lustrat amb les fotografies que fa el mateix Carpenter, perdó, el mateix Nasmyth. Ara bé, com feia el Nasmyth les fotografies? Ens sembla que agafava un telescopi, acoplava la càmera i feia la foto. Però resulta que, repeteixo, en aquella època encara no hi havia uns mecanismes prou perfeccionats de telescopis que fessin un seguiment del moviment de la Terra i de la Lluna per assegurar, per garantir una nitidesa absoluta. No? Però el Nasmyth era una persona de recursos, era un inventor. Què va fer? Va fer això. Va construir models de guix que estan encara en el Science Museum de Londres, perfectament conservats, i llavors tranquil·lament fotografiava aquests models en el seu estudi amb una càmera convencional. És a dir, ell explica que feia les observacions de la Lluna i en feia uns dibuixos molt detallats, molt rigorosos, i a partir d'aquests dibuixos traslladava aquesta informació sobre aquests models de guix o d'escaiola, del que fos, no? I llavors tranquil·lament els fotografiava imitant la lluminositat, no? Com si estiguéssim en l'espai, amb el sol, amb aquestes ombres rasants, aquests grafismes, etc. etc. Ens enganyava els Nasmyth? No hi havia una preocupació sobre la veracitat. El que ell volia era ser didàctic, era ser divulgatiu, i aquestes fotografies il·lustraven perfectament el que per ell era l'horitzó, la funció d'aquesta publicació, que era demostrar que aquells cràters provenien de volcans. No? Aleshores, això ens explica com en el segle XIX i en molta part del segle XX, o sigui, el fotògraf ha estat completament aliè de les problemàtiques amb què avui analitzem els seus resultats. No?
I això, repeteixo, és una de les qüestions que a mi em semblen importants de donar-nos compte quan es produeix aquest canvi de visualitat, aquest pas cap a la postfotografia. No? El Guiri ens va ensenyar la imatge de la Terra com la mare de totes les imatges. Bé, en l'etapa postfotogràfica, un altre autor, un altre fotògraf, el Sean Snyder, ens dona la seva pròpia versió. Què estem veient ara? Estem veient un sensor digital d'una càmera. És a dir, és el sensor de la càmera, la matriu, el màtrix, per on passaran ara totes les imatges. Ja no és el món, és aquesta petita porció, aquest fragment de món, que és el que origina a les seves entranyes la possibilitat de configurar representacions gràfiques digitals. No? I això ens porta, repeteixo, a una altra visualitat. Seguim encara amb fotografia de l'espai, però d'un altre caire, d'un altre abast, d'una altra natura. No? Aquesta imatge, que va ser obtinguda l'any 2019, és a dir, a la commemoració dels 50 anys de l'arribada a la Lluna, concretament el 10 d'abril, feta per uns especialistes del MIT, de Cambridge, als Estats Units, i concretament per una investigadora que es deia Kathy Bowman, és la primera vegada que es visualitza un forat negre. Això pot semblar una contradicció o un miracle, perquè un forat negre per definició és invisible. És a dir, per tant, com podem fer visible allò invisible? Doncs ja no a través de l'ull i de la càmera, sinó de nous sistemes pseudofotogràfics, com poden ser la fotografia algorítmica o la fotografia computacional. És a dir, com es fa això? Doncs a través de la síntesi de les dades de diferents observatoris de tot el món que reuneixen i processen totes aquestes dades que són traduïdes per uns softwares complexes dels quals parlaré al final, per donar-hi una certa representació gràfica que ens faci entenedora la informació, que ens la faci visual. No? De la mateixa manera que al Nasmyth li era igual si el procés respectava les regles de joc d'un cert testimoniatge fotogràfic, l'important era que hi havia un component didàctic, un component explicatiu que proporcionava aquella imatge, en aquest cas és el mateix. És igual que això sigui fruit d'una experiència sensorial directa o no, és una manera que ens fa més entenedor com és, com funciona un forat negre. No? Aleshores, fixem-nos que això ens porta una altra conclusió postfotogràfica, i és que l'ull i la càmera perden prevalència i que, en canvi, l'algoritme i la intel·ligència artificial comencen a ocupar cada cop més un paper central en la cultura visual. No? Però no arribem encara a aquests àmbits. Veiem com la fotografia avui en dia ocupa uns espais de sociabilitat completament diferent als que teníem abans. No? Per exemple, amb les relacions personals, amb la comunicació, amb la resolució de conflictes, amb la història, amb les guerres, etc. No? És a dir, això ara encara veiem un projecte del Sean Snyder, el que ens ha retratat el sensor de la càmera digital, on a través de tota una sèrie de manifestacions a països àrabs, a Palestina, a Síria, etc., es dona compte que en les intifades actuals ja no es tiren pedres, es tiren fotos. És a dir, la fotografia és una arma molt més poderosa de denúncia que no pas el gest, doncs, si es vol, visceral i emotiu d'agredir llançant una pedra, però que en definitiva després no té més repercussió que això, la sensació d'haver intentat infligir dany al que t'està oprimint. No? I inclús tot això comporta altres maneres de documentar, en aquest cas, el conflicte. No? Encara estem en el món ara. Per exemple, el fotògraf siri Rabih Mowry el que fa és anar a buscar, després de les manifestacions cruentes dels sirians contra l'exèrcit oficial, moltes vegades entre els morts
encara es troben els mòbils, les càmeres, on han retratat precisament el que l'està matant. No? Aquestes fotografies, conservades pels familiars o a vegades inclús circulant per internet, tenen aquest aspecte tremendo, dramàtic, no? de veure com algú està disparant i que hi ha aquest creuament entre la càmera que dispara, en aquest cas el paramilitar, i el paramilitar que està disparant amb una bala de veritat i mata el fotògraf. No? És a dir, tota una sèrie d'imatges, repeteixo, que s'han trobat que l'artista, amb una sèrie que molt simbòlicament s'anomena Blow Up, en homenatge al famós Blow Up de l'Antonioni, com d'aquestes fotografies captades una mica a l'atzar per la gent amb els telèfons cel·lulars, amb els telèfons mòbils, doncs, ampliats es veu doncs, la imatge del seu butxí. No? Perquè això passi, s'ha de produir un altre fenomen, que seria la irrupció del homo fotográficos. És a dir, perquè es passi, o sigui, que aquesta imatge pugui ser captada, es necessita que molta gent estigui disparant fotos al mateix moment i que estadísticament, per pura aleatorietat, en alguns casos, algun fotògraf capta justament el moment en què l'estan disparant. Bé, doncs aquesta emergència de l'homo fotográficos és molt recent. És molt recent. És a dir, això és dos fotografies preses pràcticament en el mateix lloc, a la plaça Sant Pere, en el Vaticà, en el moment de la proclamació d'un nou papa, no? Esperant la fumata blanca i la fumata negra i tal. No? L'any 2005, quan va ser proclamat Benedicte VI, i el 2013 amb Francesc I. Aleshores, és evident que hi ha una diferència notòria, i és que el 2005 la gent espera pacientment la fumata i, en canvi, el 2013 tothom està fotografiant amb un mòbil a la mà. És a dir, hi ha una diferència. O sigui, què implica això? Implica que la càmera o la pantalla, el mòbil, el que sigui, la càmera digital, ve a ser un intermediari ja amb la realitat. Ja no mirem directament, mirem la pantalla. I això ho ensenyaré després en un vídeo que és perfectament pedagògic. No? Veiem una altra vegada, una altra cosa. Per exemple, seguim amb el papa. No? Una visita del papa a São Paulo. Aleshores, una fotografia agafada d'un diari local, on es veu el papa mòbil i tota la multitud doncs, vitorejant, celebrant el pas del pontífex. Però si ens fixem amb una lupa amb la gent que està en aquests moments, aquesta multitud, i senyalem amb un cercle groc els que tenen una càmera, trobem que de 170 persones que comptem en aquest enquadrament atzarós, hi ha 170 persones, doncs en aquell precís moment que disparem la foto, 46 estan empunyant una càmera i segurament fent la foto. No vol dir que els altres no facin fotos, potser ja l'han fet o la faran, però en aquest moment, a l'atzar, 46 persones estan fotografiant el pas del pontífex. No? Aleshores, per què l'Església reparteix postals amb el retrat del papa i pòsters i no sé què? És a dir, la foto que faran ni molt menys serà una dècima part de qualitat per tenir un record de la visita del papa. No? És a dir, què fan? En el fons, s'està invertint, és a dir, és l'origen del selfie. És no tant fer una foto del papa, sinó una manifestació de presència en el moment en què el papa passava. O sigui, aquesta foto és la manera de demostrar que jo estava allà quan va passar el papa. Per tant, això és jo diria, el recurs, el noema de tot selfie. El selfie no vol retratar la realitat. Els turistes d'abans retrataven la Torre Eiffel. Ara ens retratem nosaltres davant de la Torre Eiffel. O sigui, girem la càmera i invertim les relacions entre subjecte i fons. Ens interessa no tant el monument o el paisatge o el fet, sinó la nostra presència en el fet. És a dir, la nostra inclusió, o sigui, no hi ha una voluntat de document, sinó d'afirmació en un espai
ja en un moment de la història. No? O sigui, ve a ser aquest tipus d'inversió. Però respecte a la... No, no, no. El consum de la realitat a través de les imatges el dona aquest vídeo que va fer el Jorge Luis Marzo. Fixeu-vos en aquesta turista asiàtica com visita el museu. O sigui, no mira els quadres. Ho està gravant tot, segurament per emportar-s'ho a l'hotel i en algun moment, doncs, quan tingui temps, mirar-s'ho. Però, o sigui, és que no mira la realitat, mira el seu telèfon. És a dir, passa per les sales, enregistrant-ho tot, i llavors se'n va tan feliç. O sigui, això és la vida a la pantalla. Això és el que fem molts de nosaltres. I això és l'exemple paradigmàtic d'aquest homo fotogràficus. No? Un homo fotogràficus que cada vegada té uns components tecnològicament més cyborg, més robotitzats. No? El que estem veient ara són experiències d'un artista canadenc que es diu Steve Mann, que treballa sobre implants visuals que permeten intensificacions de la visió, no? Per exemple, en aquest cas. O això, un altre exemple, el Wafa Bilal, un artista iranià que es fa implantar una càmera darrere amb la qual pot tenir informació també del que passa darrere seu. Que això doncs, ho hem vist a la ciència-ficció. No? Bernard Tavernier, 1980, La mort en directe, una persona que és malalta terminal d'una malaltia, doncs ven l'exclusiva com una espècie de reality show amb una revista que a través d'una càmera implantada en els ulls doncs, permetrà, no una revista, una cadena de televisió, permetrà veure els últims moments de la seva vida. No? Però tota aquesta ciència-ficció es correspon també amb realitat. És a dir, hi ha en aquests moments experiències que poden semblar entre poètiques i pertorbadores que consisteixen en què podem ja exterioritzar senyals visuals que es produeixen en el nostre cervell. O sigui, hi ha experiències que consisteixen en demanar a una persona que es concentri en una imatge molt senzilla, una lletra o una icona, i aleshores a través d'uns elèctrodes que medeixen alteracions elèctriques, aquesta imatge molt borrosa es pot projectar en una pantalla. No? Estem en els començaments, vol dir que no trigarem a poder projectar realment els somnis, els pensaments visuals que tinguem, no? Lo qual, doncs, per una banda, doncs, és quasi de ciència-ficció, de pel·lícula de Black Mirror, no? Però per altra banda, un perill perquè pot representar posar a l'abast dels governs totalitaris, de grans corporacions, d'organitzacions terroristes, de qui sigui, els últims reductes de la nostra intimitat, que és el fons del nostre pensament. Avancem cap a aquesta direcció? És possible. Ens agrada? No, però hem de ser conscients de que això està passant. No? Bé, parlàvem de l'homo fotogràficus. Una de les conseqüències de l'homo fotogràficus, combinat amb la cada vegada més proliferant presència de càmeres automatitzades, càmeres satelitals, càmeres de vigilància, càmeres de tràfic, etc., doncs això produeix una massificació, és a dir, una saturació d'imatges sense precedents. No? Aquesta és una instal·lació com es diu? Holandès. Bueno, va estar al CCCB, Eric Kessels, que es diu 24 hores de fotos. El que va fer és molt senzill. Va agafar la xarxa Flickr i va baixar 1,5 milió d'imatges que eren les que s'havien penjat en un dia, en 24 hores. No? I senzillament les va imprimir totes a tamany postal i les va doncs, disseminar per l'espai d'exposició. No? Ho ha presentat a diferents museus, va estar a Barcelona al CCCB fa uns anys. No? Aleshores, és una situació absolutament de paroxisme. No? Si dediquéssim un segon a cada imatge, necessitaríem una setmana per mirar-les totes. Un sol espectador sense dormir, 24 hores al dia. No?
És a dir, que ens trobem amb la paradoxa de que fem tantes imatges que ja no tenim temps per mirar-les. O sigui, arribem a aquest grau d'absurd, no? O sigui, que aquesta saturació, en el fons, no proporciona més coneixement, no proporciona un enriquiment de l'experiència, proporciona ceguera, proporciona saturació. Aleshores, hi ha molts artistes que han treballat aquesta idea d'aquesta saturació, per exemple, Corinne Bionet, una artista suïssa, que el que fa és anar a buscar, per exemple, a Flickr o a diferents xarxes d'imatges, doncs, tota una sèrie de monuments coneguts, la Torre Eiffel, el Big Ben, etc. I aleshores el que fa és solapar totes aquestes imatges i s'adona compte que, bàsicament, totes han estat fetes des del mateix punt de vista, és a dir, si les superposem, bàsicament coincideixen, hi ha petites alteracions, un flux al voltant, però el punt de vista és un punt de vista estereotipat, és un punt de vista fixe, no? I això indica fins a quin punt hi ha una redundància, o sigui, no hi ha originalitat, totes les fotografies venen a ser sempre una sola fotografia que repetim de manera incansable, no? Hi ha actituds, podríem dir, de resistència, gamberra a aquest tipus de saturació d'imatges i de redundància i de falta d'originalitat. Per exemple, el Philip Schmidt, que el seu projecte consisteix en dissenyar una càmera que es diu la càmera restricta, que és una càmera que té un geolocalitzador que, si nosaltres ens movem per la realitat, és a dir, per exemple, anem a la Sagrada Família i enfoquem la Sagrada Família, la càmera es connecta a internet i mesura quantes fotos s'han fet des d'aquell punt de vista. I si n'hi ha una certa quantitat, bloqueja la càmera i ens impedeix, és a dir, ens prohibeix fer la foto. O sigui, no ens deixa fer-la perquè des d'aquell punt de vista ja se n'han fet masses. No? La càmera restricta, o encara més gamberro, el Woody Bolton, que contra els selfies i contra aquesta mania de tothom de fer-se fotos, el que fa és doncs, perseguir els que s'estan fent fotos d'una manera que és tan divertida. Per exemple, això ens porta també a una altra pauta, i és que havent-hi ja tantes càmeres de vigilància, tantes càmeres satelitals, etc., a lo millor podem deixar la nostra càmera a casa i començar a treballar amb les càmeres que ja existeixen. No? Això és també d'una manera caricaturesca el que ens presenta el Remy Gallardo. De fet, per exemple, Google Street View avui pot ser com un món paral·lel, pot ser un escenari que ens dona prou elements com per no haver de sortir al carrer a fer fotos. Tot ja ha estat fotografiat, es tractarà de triar aquells frames de la interfàs interactiva amb la que tenim, perquè hi ha hagut càmeres de Google Street View que a vegades no ha sigut Google Street View, sinó Google Desert View, com en aquest cas els dromedaris passant per les vies de les caravanes que ja no estan ni asfaltades. No? Hi ha molts artistes, ha sigut una de les meves faleres, col·leccionar, pensant en un llibre, en una exposició,
de fotògrafs que recorren a Google Street View per fer tota mena de projectes i que, per tant, ja no cal sortir al carrer a retratar, es tracta de quedar-se davant de la pantalla a casa, anar buscant aquelles escenes que al final composin algun tipus de projecte conceptual potent. Per exemple, Mischa Henner, un fotògraf belga, que el que es dedica és a denunciar la prostitució de carretera, no? Com que les prostitutes estan a la carretera i passa el cotxe de Google Street View, doncs la retrata, es tracta d'anar a buscar aquelles zones, per exemple, això és aquí a prop de Barcelona, a Itàlia, per tot el Mediterrani, etc. No? És a dir, no cal fer fotoperiodisme, ja ho ha fet Google Street View per nosaltres. No? Un altre projecte, Nicolas Baudouin, que ens parla dels paradisos encara existents. No? Ell va als límits de on ha arribat la càmera de Google Street View. Més enllà, el cotxe o el camell o la moto ja no ha pogut passar i, per tant, és terra incògnita, terra desconeguda i, per tant, paradís. No? O sigui, això són ja a l'últim punt que Google Street View ens mostra. Més enllà d'on estem ara, ja no ens ensenya res més perquè no hi hem pogut anar. I, efectivament, es correspon bastant amb aquesta idea de turisme o de prospecte d'agència de viatges quan ens venen aquestes vacances idíl·liques a llocs suposadament on no hi ha ningú i hi ha palmeres i mars cristal·lins, etc. Francesco Morosino, a totes les ciutats hi ha zones on està prohibit fer fotografies, no? A prop de les comissaries de policia, en els aeroports, a l'interior d'algunes entitats bancàries, etc. No? Però, en canvi, els cotxes hi passen, els cotxes de Google Street View. Aleshores, de totes aquestes zones on no podem apropar-nos-hi amb una càmera, senzillament anem a buscar la imatge que ja ha fet el cotxe de Google Street View i d'aquesta manera podem, d'una manera evidentment irònica, composar aquesta guia de Roma o guia de Barcelona o guia d'on sigui per terroristes, aquestes zones on la presència de la càmera està prohibida. No? El pas dels cotxes de Google Street View és un alto secreto, no ho sap ningú, perquè d'aquesta manera doncs, poden captar la realitat sense que estigui condicionada. No? Però aquests dos artistes nord-americans, Ben Kingsley i Robin Hewlett, no sé com ho fan, hackegen d'alguna manera i poden anticipar per on ha de passar el cotxe. I aleshores el que fan és organitzar una benvinguda amb majorets, amb música, amb tal. No? De manera que quan després es veuen les imatges de Google Street View d'aquesta zona, doncs queden reflectats tota la performance que hem vist. No? Un altre artista interessant, el Chadwick Gibson, ens parla dels selfies que les pròpies càmeres de Street View es produeixen en determinades circumstàncies, com per exemple quan passen davant d'un mirall. No? Hi ha moltes zones de museus o monuments històrics, palaus, etc., que també permeten una visita virtual. No? Però, és clar, està molt bé quan veiem les arquitectures i les parets i els cortinatges i tal, però quan la càmera de Google Street View passa per davant d'un mirall, es retrata a si mateixa i es retrata, doncs, a vegades, amb aquesta espècie de vestimenta quasi fantasmal, no?, per intentar dissimular-ho. No? O, per exemple, un artista com Kurt Kabissel, suís, que es dona compte que en molts països hi ha una qüestió de privacitat i determinades càmeres de vigilància no poden captar zones de propietat privada, i aleshores hi ha un sistema com de censura, d'opacar la visibilitat d'aquestes zones. Però la manera d'opacar el que fa és introduir uns elements, aquestes pixelitzacions, que són quasi bé com composicions geometristes, no? Una mica de les vanguardes a lo millor holandeses, no? El Der Stiegel i tot allò, i que són situacions també absolutament inversemblants. No? I bé, repeteixo, avui en dia doncs, no caldria comprar una càmera, les podeu llançar totes, sortiu al carrer i utilitzeu les imatges que s'estan fent a qualsevol moment. No? En aquests moments hi ha unes directives europees que estableixen que qualsevol ciutadà té dret a reclamar a còpia del metratge que una càmera situada en un espai públic hagi pogut enregistrar-lo.
una cosa és que hi hagi la directiva, una altra cosa és que sigui fàcil aconseguir que et facin cas. No? Però hi ha alguns artistes que com a prova ho fan, i per exemple un grup de música que no tenia recursos econòmics per rellogar un equip de filmació professional i s'han fet un clip de promoció a base d'actuar davant de diferents càmeres i composar la seva... I tot això, esclar, planteja també un tema interessant respecte a l'autoria. No? Qui és l'autor d'aquestes fotografies o d'aquests productes audiovisuals? No? Aquest és el tema que em fa protagonista l'Albert Gusi, que és un artista d'aquí de Barcelona, quan de repent ell li agrada molt la muntanya, se'n va anar al Pirineu i el parc natural, em sembla, ara recordo, a Osca, doncs que hi ha una reimplantació de l'os pirinaic, doncs el CSIC ha instal·lat tota una sèrie de càmeres de vigilància que s'accionen automàticament per monitoritzar la presència dels ossos. Però què passa quan no és un os, sinó un cèrvol o un senglar o una llebre? No? Pues són fotografies que es llencen perquè no interessen en aquest equip d'investigadors. No? Aleshores, ell va i els hi demana aquestes imatges que, si no, quedarien destruïdes. No? Aleshores, les presenta dintre d'un àmbit, els hi dona un valor, una visualitat, fora de l'àmbit de l'estudi científic que ha originat la captació de les imatges. No? I, per tant, ens podríem plantejar qui és l'autor d'aquestes imatges. No? Són els científics que han col·locat les càmeres o és l'Albert Gusi que la recupera i els hi dona sentit. No? És a dir, que tota aquesta nova situació, totes aquestes circumstàncies, ens han de fer pensar què vol dir crear avui. No? És fabricar l'imatge o donar-li un sentit, prescriure un significat. No? És a dir, que hi ha aquí tota una certa, un territori de reflexió sobre noves formes d'autoria, ja no necessàriament vinculades al fer, sinó el gestionar la seva significació. No? I ja anant acabant una mica doncs, amb les formes tecnològiques de produir imatges. No? Fa 10 anys els catàlegs d'IKEA, per exemple, es feien tots fotogràficament. El 100% de les imatges les havia fet un fotògraf amb una càmera tradicional. En aquests moments, els catàlegs d'IKEA, és a dir, aquestes fotos que us ensenyo ara, ja no són producte d'una càmera, estan fetes amb programes informàtics de síntesi que donen al final un acabat, una visualització molt, molt més elegant i, per tant, comercial d'aquests productes que no pas el que aconseguiria una càmera. Ens enganyen, no necessàriament, tornem al tema de la Lluna, perquè efectivament aquests productes, aquests mobles existeixen. El que passa que el sistema de captació ja no és el mateix. Estem aconseguint un estatut icònic absolutament fotogràfic amb uns sistemes que ja no es basen ni amb la càmera, amb l'òptica, ni amb la pel·lícula, ni amb l'acció de la llum. Ja són uns sistemes computacionals de computer generated images o sistemes algorítmics. No? I sobre això acabaré amb un dels projectes que estic presentant en l'exposició aquesta dels monstres de la Fundació Vilacases, que es titula Beautiful Agony i que he fet en col·laboració, amb coautoria, d'un altre artista que es diu Pilar Rosado. No? Beautiful Agony és una pàgina web accessible a tothom, obert, on la gent que vol penja videoselfies en el moment de tenir l'orgasme. És a dir, es planteja com un experiment psicològic, sociològic i artístic. Per si algú vol participar, per penjar el seu videoselfie, us faran firmar una espècie de certificat on acrediteu que l'orgasme és real, que no és fingit, que no esteu fent teatre.
poca broma, que n'hi ha més de 3.500 l'última vegada que ho vaig mirar. I és clar, això composa un dataset, un material d'estudi, perquè, us ho creieu o no, hi ha homes, dones, persones grans, persones joves, hi ha un repertori, 3.500 casos d'anàlisi del moment del clímax de l'èxtasi sexual. No? Bé, aleshores, amb la Pilar Rosado hem desenvolupat un algoritme a partir d'un altre algoritme de codi obert d'una espècie que es diu GAN, és Generative Adversarial Networks. És un sistema de xarxa neuronal que funciona en paral·lel, és a dir, una part de la xarxa genera imatges de manera aleatòria i l'altra part és la part discriminadora que va comparant els resultats aleatoris amb els originals, de manera que si el resultat s'hi assembla, s'acosta, les pròximes combinacions ja partiran d'aquest resultat més proper. De manera que si això es fa a base de mesos de computació utilitzant el computador més potent que hi ha a Espanya, que és o bé el Mare Nostrum del Centre Tecnològic de Barcelona o bé el de la Universitat de Barcelona, doncs al final, a base de moltes proves, el sistema, a partir d'aquestes serien imatges de la pàgina web de Beautiful Agony, el sistema aprèn quines són les pautes, els patrons que repeteixen amb aquest tipus de retrats. És a dir, aquí veieu, per exemple, com la computadora en els passos inicials, és a dir, quan encara no està ben entrenada, quan comença els seus assajos, doncs comença a provar colors, després formes, siluetes, etc. No? I aleshores sap que ha de produir un rostre, per tant, hi ha unes regles. Un rostre doncs, està configurat per un òval amb dos ulls, els dos ulls han d'estar amb la mateixa horitzontal, té que haver-hi el nas no pot estar ni a dalt ni a un costat, ha d'estar al mig, o sigui, hi ha unes regles que limiten les combinatòries. Però així i tot, si penseu que cada una d'aquestes imatges, cada un dels requadres, són 1.024 per 1.024 píxels, és a dir, aproximadament una mica més d'un milió de píxels en total, i que cada píxel pot tenir un milió de tonalitats cromàtiques diferents, imagineu la de combinacions possibles que ha de fer el procés per arribar a aconseguir imatges que, a poc, aquí per exemple estem com un mes i mig de fer que la màquina treballi, i aleshores de tant en tant anem a buscar com unes llesques, no? Uns talls que ens donen el moment en el que estem. I aleshores arribem a un punt en el que pràcticament aconseguim imatges de persones que tenen l'orgasme però que són persones inexistents. És clar, això ho podem aplicar a qualsevol categoria. Aquí estem treballant amb persones amb orgasmes, però podríem treballar, com passa a l'exposició, amb pacients d'hospitals psiquiàtrics, amb retrats de militars, amb retrats de refugiats, és a dir, anar buscant com arquetips, cosa que recorda una mica aquella obsessió arxivística del segle XIX amb l'eugenèsia, no? El Galton, el Lombroso, el Bertillon, etcètera, etcètera. No? És a dir, que això ens permet aquest tipus d'experiència, no? De demostrar que per arribar a fer aquest tipus de configuracions facials ja no necessitem la càmera, pot ser el resultat d'un procés de computació com aquest. No? Aleshores, això ho podem aconseguir tecnològicament, però a mi el que m'interessa són els accidents, és a dir, el fet que a la màquina li costi arribar a aquest grau de perfecció, i en aquests accidents és on emergeixen els monstres, d'aquí el títol de l'exposició. No? Emergeixen aquestes deformacions, emergeixen encara aquestes tentatives d'aproximar-nos a unes fisonomies, diguem-ne, normals, entre cometes, però que moltes vegades ens remeten a estadis de la representació pictòrica, un Francis Bacon, a un Picasso, a l'expressionisme abstracte, a l'Otto Dix, en fi, tota una sèrie de... És com si a l'ordinador agafés els models de la història de l'art, de les avantguardes, i a poc anés repetint-los fins a arribar a la nova objectivitat, no? A l'hiperrealisme. Però, esclar, aquest és un procés sense fi. És a dir, amb aquest sistema no només hem aconseguit imatges pseudofotogràfiques, hiperrealistes o imatges
expressionistes amb aquesta configuració més subjectiva, més aleatòria, més atzarosa. També hem determinat quins són els patrons d'una determinada categoria visual. És a dir, per exemple, quins són els patrons de l'orgasme, amb què es caracteritza visualment el retrat, el rostre d'una persona que té l'orgasme, doncs amb unes expressions dels ulls, amb unes expressions de la boca, etc. Aleshores, si tenim aquests patrons, amb una altra tecnologia, que és la de deepfake, els podem aplicar a qui vulguem. És a dir, hem agafat... Han estat involucrats en escàndols sexuals i en el moment que estan adreçant-se als periodistes o que estan fent una conferència de premsa o amb un meeting o no sé què, tenen un orgasme i després segueixen parlant. El Dominique Strauss-Kahn... Qui vraiment a envie de voir revenir les Juppé et les Sarkozy? Qui a envie de voir apparaître les Douste Blasi ou les Raffarin? Bordel. En vos, caballero del toisón de oro. Abbiamo il problema dei 600.000 e della insicurezza che aquestes són algunes de les possibilitats a les que ens ha conduït la postfotografia. Encara podria esplaiar-me en molts altres aspectes, però em sembla que ja ha estat un itinerari prou resumit i m'he excedit ja del temps i segurament de la vostra paciència. O sigui que, si us sembla, deixem-ho aquí i anem a prendre una copa junts. Moltes gràcies.